Tens molta cara. Com dius? Estava aquí fora fumant i t'he vist lligar amb la cambrera. Estava parlant. Em fotent-te'n de mi? Sí, exactament. Però tu qui t'has pensat que ets? Perdona, però tu i jo no tenim una cita. No sóc el teu tipus. 17, com a molt. T'agraden les adolescents? Mira, has arribat més de mitja hora tard i m'has deixat plantat. Així que estic intentant no sentir-me com un imbècil, d'acord? Em sembla que em quedaré una estona. T'he convidat? No vols que em quedi? No. Als homes els agrada que em quedi. Tu sempre ets així, oi? No, és avui, que estic cansada i tot és una merda. Doncs mira, perfecte. Perquè no cal que et quedis, Sabrina. Jo menjaré alguna cosa i marxaré. Hauries de tenir més cites. Jo et puc donar uns quants trucs. Pot ser que ens avorrim. O pot ser que ens ho passem molt bé i acabem follant com conills. I mai no ens direm els nostres noms reals. No et dius Sabrina. Ningú es diu Sabrina.